Empezamos la rueda de prensa postpartido con Ivonne Navarro, que empezará haciendo una valoración. Cuando quieras. Bona nit. Bueno, creo que un partido que al descanso ninguno de los dos equipos estábamos sintiéndonos a gusto. Creo que, bueno, seguramente el cansancio de la semana con los partidos y los viajes nos está pesando los dos, insisto, con esos porcentajes tan malos. Creo que el tercer cuarto, bueno, con los dos equipos nos hemos soltado un poquito, hemos empezado a notar con más fluidez. Bueno, creo que el trabajo que estaba haciendo Juventud a nivel de rebote les estaba manteniendo en el partido a pesar de esos porcentajes, junto con lo asiduo que estaban yendo al tiro libre, ¿no? Y un último cuarto, bueno, que entramos ahí igualados. Creo que hemos pegado un tirón. Creo que ahí con Kylian, que ha metido 8 puntos, ha sido muy importante, con 2 tapones. Creo que nos ha ayudado a coger esa diferencia que hemos sabido gestionar al final. Y bueno, para nosotros es una victoria muy importante en una cancha en la que últimamente no se nos está dando bien, porque Juventud hacía muy buenos partidos con nosotros, como también ha sido hoy el caso. Y bueno, contentos porque bueno, no hemos jugado un grandísimo partido, pero es ese tipo de partidos en el que bueno, un equipo tiene que mostrar carácter y saber jugar sufriendo, ¿no? Y creo que lo hemos hecho. Preguntes? Sí, Carola. Ivonne Navarro, bona nit. En directe per Radio Ciutat de Badalona. Enhorabona per la victòria. Gràcies. El partit s'ha resolt quan, per la seva banda, vull dir, quan han aconseguit l'avantatge dels 7 punts? Pot ser, però crec que per fer-ho ha estat molt important aquests triples de Kylian Tilly i los tapones, no? Crec que això ha canviat el partit, perquè fins a aquest moment crec que la penya estava dominant, no? Amb el ritme, amb el control del rebote. Crec que això ha canviat una mica l'energia del partit. ¿Alguna pregunta més? No? Gràcies. Vinga, gràcies. Sí? Bé, seguim amb el Dani Miret, que començarà fent una valoració del partit. Com vulguis, Dani. Primer de tot, felicitar Unicaja pel partit i pel projecte. Segon, que no em vull oblidar, avui és un dia molt especial per la penya, és la presentació del bàsquet base, 640 nens i nenes, és un nombre molt important, significa molt per tots nosaltres, i avui doncs, la seva presència jugàvem encara amb més responsabilitat del que ja ho fem sempre. Juguem a casa o juguem fora de casa, sempre juguem amb aquesta responsabilitat, però avui era un dia especial i ha estat un extra de motivació. El partit, els primers minuts del partit, ens ha costat molt entrar. Quan jugues contra un equip com Màlaga sempre hi ha un punt d'intentar tenir més energia que ells, i avui la segona unitat, doncs dins del primer quart ens ha canviat l'energia, no? També hi ha hagut un punt d'encert, que hem tingut bones accions en atac i no anotàvem, hem fallat tirs lliures, però el que és important és com hem afrontat aquest mal moment, no? Que hem tingut un moment que anem perdent 2-12 i som capaços de reaccionar, de remuntar, i a partir d'aquí, doncs, amb el rebot, amb l'energia i buscant idees i explotant els nostres referents, doncs hem estat capaços de guanyar el segon i el tercer quart. Hem estat molts minuts competint al límit i ha arribat a l'últim quart, i en l'últim quart doncs, ja no hem tingut aquesta xispa i aquest punt i ens hem doncs, aturat, hem estat previsibles, però això passa quan considerem que ens passa en el moment que toquem el límit, no? Aleshores, és una frustració a l'arribar al final i no poder guanyar, però al mateix temps crec que avui hem fet moltes coses per ser millor equip i que estem demostrant coses molt positives, i
I és veritat, ha d'haver-hi un moment que a part de tot això traiem un punt més de ràbia per guanyar en aquests últims instants, que també hi juga aquest factor, i hem de madurar, igual que maduren els partits. Nosaltres en aquest sentit hem d'encaixar les peces, fer autocrítica i dins d'un partit que considerem que l'equip es mereix una nota alta, doncs hem de seguir estudiant i traient conclusions per aconseguir més victòries i aconseguir victòries en un dia com avui, doncs que l'hem tingut a prop. Preguntes? Sí, Carola. Dani Miret, bona nit, en directe per Ràdio Ciutat de Badalona. El partit s'ha jugat millor, la penya ha estat millor, però al final el resultat és molt bon treball, però al final no s'aconsegueix la victòria. Això al final causa frustració, causa estrès i segurament pèrdua de paciència, i tot això s'ha d'arreglar perquè dimecres que ve torna a haver-hi un altre partit. Com afrontar-ho? Ho afrontem, com dic, traient les millors conclusions de les coses que depenen de nosaltres. Aleshores, avui venia un Unicaja malferit i nosaltres crec que del que teníem com a objectiu per ser millor equip i per... Tu pots tenir un estrès o pots tenir una frustració perquè no guanyes. Però això és molt simplista i aquí no aportem res més. L'equip no està estressat. L'equip està unit, l'equip ho està intentant, els líders de l'equip ens ajuden a no estar estressats, perquè al final, en molts llocs, arriben 2 americans nous i si no guanyes els fan fora. Aquí no tenim aquesta mentalitat. Aquí tenim la mentalitat d'ajudar-los perquè ens ajudin a tancar bé el partit, a jugar millor aquests finals. Molt fàcil. L'Andrés Feliz, els primers partits que jugava amb la penya, fallava sol sota l'aro. Estava estressat? Pot ser que estigués estressat, però hi ha un procés. Aleshores, hi havia gent que deia és que l'Andrés Feliz no val per res. Vale. Hi ha un procés en les coses. Nosaltres ara mateix, dins d'aquest procés, tenim un punt de mala sort. Ja no us parlo d'accions aleatòries d'un final de partit, que te la botis al peu. Parlo que tenim 3 lesionats. És de mala sort, no d'excusa, i amb els que tenim hem d'arribar al límit. Però la conclusió és que el Yannick Crac o el Pep Busquets, avui jugant de 4 contra 4 boníssims, han fet moltes coses bé. Aleshores, per això dic el tema de les conclusions, jo les puc explicar totes si voleu, però el Yannick ho està fent molt bé de 4. Està llegint molt bé com ha de defensar. Està en el rebot fent un esforç, traient un punt més. Hi ha molts petits detalls que nosaltres veiem que l'equip va sent més fort i interiorment. Evidentment hi ha coses que ens afecten, però part de la nostra feina és liderar i dirigir on és el següent pas. I el següent pas és amb el bàsquet, ajudar-los a jugar millor col·lectivament, que ja ho estem fent, tenir millors minuts. Avui hem jugat molt millor que ells en alguns minuts. No és fàcil. Quan tens les peces limitades, la manera de jugar, al final, quan el partit madura, pot ser més previsible. Sí, clar. Al final, quan jugues contra el joventut, doncs aquest i aquest i aquest els defensem d'una manera, els altres d'una altra, i nosaltres ens hem d'espavilar i trobar conclusions per anar abans. I crec que això ho estem fent. I crec que no estem matant els jugadors amb els que estem intentant créixer. Dani. Parlaves ara, Dani, d'aquesta limitació de peces. Una pregunta que em fa l'efecte que molta gent es fa, molt aficionat es fa. Hi haurà novetats en aquest sentit en poder disposar de més peces aviat, d'algun reforç? Gràcies. Esperem que sí. Però ara mateix, com dic, tenim moltes coses bones. Portar una peça que no sigui per sumar, perquè tenim pressa, ens pot condicionar. Aleshores, hem de mirar
i hem d'encertar. I com dic, hi ha pressa perquè és evident que hem de fitxar, però no hem de fitxar malament o hem de tenir ara l'estrès és que ha d'arribar algú ja, evidentment, però el mercat és el que és. Aleshores, estem intentant, entre tots, fer-ho molt bé, portar la peça que necessitem. I aquesta és la situació. I hi ha molts equips que estan al mercat, el mercat és, com dic. Jo no ho controlo tant com per donar-vos una reflexió molt profunda, però ara la realitat és aquesta, que tenim l'ambició de sumar una peça, però ha de ser una que ens ajudi realment a que els altres llueixin més, que és el que vull dir durant molts moments, no? I torno a posar l'exemple del Yannick, està jugant fora de la seva posició per primer cop. A la seva formació no ho havia fet en la seva vida. Si tu li poses al costat un jugador que pot fer el 4, doncs l'ajudes. Igual que a l'inici de temporada pensem en portar l'Adam Hanga perquè ajudi el Yannick també, doncs ara estem pensant això. I s'han de buscar equilibris i jo crec que amb el coneixement que tenim i les possibilitats que hi ha ho farem bé. I no puc dir més perquè ja no hi ha res més. Alguna pregunta més? No? Gràcies.